Bon vespre. Doncs sí, avui realment és una feliç coincidència poder presentar juntament dues obres de dos personatges que, diguem, tenen vides paral·leles i antitètiques al mateix temps. Turmeda i Llull, de fet, comparteixen un seguit de coses prou remarcables. Són tots dos nascuts a Palma, són tots dos mallorquins, o eren tots dos mallorquins, tenen biografies intel·lectuals diferents, però tots dos mostren al seu moment interessos teològics i tenen contactes de forma diversa en cada cas, però tenen contactes amb el món universitari. Tots dos també tenen un cert grau de proximitat, en cada cas diferent, amb l'orde franciscà. Per tant, els podem pressuposar, si més no en origen, una certa sensibilitat religiosa propera. Tots dos conreen el diàleg. Llull, de fet, és el gran autor medieval de diàlegs, en té més d'una vintena. I per la banda literària, que de fet és la que ens aproxima més avui, doncs tots dos escriuen en vernacle, en el seu vernacle, en català. El grinyol l'anirem aguantant fins que s'acabi. Tots dos escriuen en vernacle, dic, tot i que tots dos tenen contactes estretíssims amb la cultura sàvia que es feia en llatí, i tots dos, en els seus escrits, o en alguns dels seus escrits, utilitzen l'àrab. I és que tots dos, i això és una cosa que els singularitza enmig del... S'ha acabat el grinyol? Fantàstic. És una cosa que els singularitza enmig de la intel·lectualitat de l'edat mitjana. Tots dos tenen estretíssims contactes amb l'islam. Normalment l'islam era a l'edat mitjana vist com allò que era allà baix, cap al sud. Mallorca era a tocar, era la frontera cristiana d'Europa. Els contactes, els paral·lelismes entre Turmeda i Llull s'acaben aquí. Quan ens aproximem a cadascun d'aquests personatges, i Antoni ja ens ha explicat, s'ha aproximat per nosaltres a Llull, doncs quan ens aproximem veiem que són dos personatges diametralment oposats. De fet, en molts aspectes, Turmeda pot ser considerat l'antítesi de Llull. I de fet és una antítesi que, com veurem, podríem considerar-lo antítesi de Llull per duplicat. M'explicaré. Llull, ho hem vist, era el procurador dels infidels, volia ser el procurador dels infidels. Es va dedicar en cos i ànima durant molts anys de la seva vida a convertir els infidels i a salvar-los d'unes doctrines que ell estava convençut que eren absolutament errònies i que els portaven a tots els sarraïns i a tots els jueus, els portaven directament de cap a l'infern. Per això Llull es dedicarà especialment a tractar, a intentar argumentar, a explicar dos dogmes cristians bàsics, centrals, la Trinitat i l'encarnació de Déu, de Jesús, que són dos dogmes explicats aquí. Llull dona la interpretació, l'argumentació és complexa, però aquí dona un tast mínim de com funciona la seva argumentació. Per tant, diguem, és un tema que Llull constantment hi estarà treballant. Veurem que aquest no és ben bé el cas de Turmeda. Turmeda, com ja he dit, va néixer a Palma, un segle i una mica més tard que Llull. Turmeda va estudiar a França, va ingressar als franciscans, sabem que el 1375 en formava part, sabem que va estudiar a Bolonya, és possible que hagués anat també a estudiar a París, però aleshores resulta que, segons ens explica ell en un text que va escriure anys més tard en àrab, a la Tufa, allà en parlarem, doncs a Bolonya va trobar un professor, un mestre, ell l'anomena Nicolau Martel o Mirtil, no sabem exactament com s'ha de transcriure, que s'ha intentat identificar amb un tal Nicolau d'Ortis. Doncs aquest mestre li explica que, de fet, el cristianisme és un error. Que, de fet, si es llegeix correctament un passatge de Sant Joan en què parla del Paràclit, és claríssim, és evident que aquest Paràclit que ha de venir és, evidentment, Mahoma. I, per tant, que la veritable religió, segons aquest mestre, ho explica Turmeda, doncs és l'islam. Clar, Turmeda li pregunta al mestre, i què feu aquí a Bolonya, sent cristià? Per què no aneu cap a terra de sarraïns i així us salvareu? I el mestre li respon, ja m'agradaria, però és que soc massa vell i estic massa fet aquesta vida, no em veig amb cor de canviar de vida.
Per això em quedo aquí en terra de cristians. Per tant, el mestre no es converteix per la seva edat, està massa vell. I explica a Tormeda la Tufa que efectivament, seguint el consell del mestre, doncs se'n va cap a Sicília i de Sicília passa cap a Tunis. I es converteix a l'islam, Tormeda. Hi ha una altra possibilitat, o hi ha un altre argument que explica en una altra obra, Tormeda, que ens pot també intentar donar claus de la conversió de Tormeda. Tormeda diu a les cobles a la divisió del Regne de Mallorca, que és un text escrit en català, aquesta vegada no pas en àrab i en vers, en què explica que no pot tornar a Mallorca perquè té por que li passi el que va veure que passava a un parell de companys seus, entenem companys franciscans seus, i és ni més ni menys que els van cremar a la foguera. Per tant, tenia arguments de pes, sí, això efectivament era una por que tenia. Per què els deurien cremar a la foguera? No en tenim ni idea. Però si eren franciscans, és probable que aquí hi hagués algun tema d'heterodòxia religiosa. No necessàriament que es convertissin a l'islam, ni molt menys. Els franciscans en aquell moment eren gent amb una alta sensibilitat religiosa que, per segons quina jerarquia eclesiàstica, eren vistos com un perill. Per tant, realment no sabem ben bé per què es va convertir Tormeda. El cas és que es va convertir, va ser per convenciment, va ser per salvar la pell, va ser per conveniència, va ser una mica per tot plegat, no ho sabem. No ho sabem. I només ho podríem saber, o hem intentat aprendre-ho a partir de la seva obra. Però la seva obra té, des d'aquest punt de vista, un problema, i és que la seva obra, la majoria de la seva obra, és una obra de contingut satíric. I clar, si fa broma de les coses, és molt difícil saber fins a quin punt la broma abasta, reflecteix el seu pensament profund o simplement és una broma molt més puntual. Per tant, és molt difícil poder afirmar quines són les raons que van dur Tormeda a abjurar de la fe cristiana. El cas és que vers el 1385-87, segons qui ho valora és diferent, doncs Tormeda marxa, se'n va cap a Sicília i després fa el salt cap a Tunísia. I allà, davant d'una colla davant del Cadí, davant d'una colla també de comerciants cristians, es converteix a l'islam. I no sols es fa musulmà, sinó que ell, que era un frare franciscà, doncs es casa i aconsegueix tenir una situació personal absolutament benestant i estable. El farà de traductor i a més serà nomenat cap de la duana de Tunis, de manera que serà un personatge amb una situació més que tranquil·la. I sabem que tindrà fills i per tant que viurà la seva vida com un pràcticament notable, diríem, de la ciutat. I mai Tormeda no va tornar cap a Europa. I això que ens consta per diversos documents que s'han conservat, que des de relativament aviat, des de quan feia uns 15 anys que era a Tunis, doncs es van anar succeint els intents de fer-lo tornar. I conservem un seguit de salconduits, ja fos del virrei de Mallorca, ja fos fins i tot sembla que el papa Benet XIII va fer gestions perquè tornés i fins i tot el darrer document que tenim que ens parla de Tormeda, de 1423, quan ja feia molts anys que havia marxat, doncs encara Alfons el Magnànim va fer un intent, va escriure un salconduit en què li deia que podia tornar sense cap perill ell, la seva esposa, els seus fills i els seus servents cap a terra cristiana. Què era aquest interès per Tormeda? Si no hi havia res a fer, és rar. Per tant, és possible que ell mateix fes gestions i que no acabés de decidir-se per algunes raons que no sabem. Per tant, no sabem bé què ha passat aquí en el cas de Tormeda. Aquestes gestions, que segurament ell mateix va fer, o va incentivar que es fessin, perquè tan reiterades això no té sentit si no hi ha aquí un interès propi del personatge, doncs es contradiuen profundament aquesta aparent voluntat de tornar al cristianisme, es contradiuen profundament amb la darrera obra que va escriure, que la va escriure el 1420, 3 anys abans de morir, i és la que he esmentat, la Tufa. És una obra que la va escriure en àrab i que li va donar un prestigi immens entre els sarraïns i que va fer que
durant molts anys, molt més tard de la seva mort, fos venerat com un santor a Tunis. La tufa és la primera paraula del mot del títol, la tufa, però és un text de títol molt més llarg que traduït vindria a ser una cosa com ara present de l'home intel·ligent que tracta de la refutació dels sequassos de la creu, que en la versió d'en Miquel de Balza va traduir com a autobiografia i atac als partidaris de la creu. És un text que explica la seva vida, per això en sabem dades, és una vida evidentment convenientment retallada, no hi diu per enlloc, per exemple, que sigui franciscà o que hagi estat franciscà, però és un text, un tractat que es dedica a refutar els dogmes cristians, amb un interès especial en la no divinitat de Jesucrist. Ja veurem per què ho dic, això. Per tant, Llull volia convertir els musulmans, Turmeda es converteix a l'islam. Per tant, són personatges, des d'aquest punt de vista, profundament antitètics. Es converteix a l'islam i es manté com a sarraí durant una trentena o més d'anys, 35 anys. Turmeda, a Tunis, no pas a la península Ibèrica, a Tunis, o a Mallorca, a Tunis va escriure la resta de textos que li coneixem. Tots, llevat de la tufa, que és en àrab, tots la resta escrits en català. El destinatari d'aquests textos, per tant, no eren els seus nous veïns tunisencs, sinó que eren els catalanoparlants que havia deixat a Catalunya o a les Illes o on fos. I tots estan escrits, malgrat que, com hem dit, és un personatge que es va convertir a l'islam, tots estan escrits des de la perspectiva cristiana, des d'un imaginari cristià i emprant l'autoritat dels dogmes cristians. Com veurem, dogmes cristians, evidentment, negats per l'islam. Així escriu, el 1398, el Llibre de Bons Amonestaments, que és un text que va tenir una circulació extraordinària durant no només la mitjana, sinó els segles posteriors, fins al començament del XIX. És un text seriós, en general, doctrinal, didàctic, bàsicament, però que conté alguns passatges irònics i molt divertits. Té el famós elogi dels diners, i que va ser utilitzat fins al començament del segle XIX perquè els nens catalans aprenguessin a llegir. Per tant, no és un text doctrinalment perillós, entendríem. Va escriure el mateix any, el 1398, Les cobles a la divisió de Mallorca, que és una obra al·legòrica d'intenció més o menys política. No sabem ben bé en quin context es va escriure, però hi ha un rerefons polític clar. Va escriure uns anys més tard, 7 o 8 anys més tard, unes profecies en català en què es mostra molt preocupat especialment per un tema de consum estrictament intern cristià, que és el cisma d'Occident. El fet que en aquell moment a Europa hi havia 2 papes i en algun moment fins i tot hi va arribar a haver 3. Un tema que els musulmans, això, no els afectava en absolut. I vers el 1417-18 doncs va escriure La disputa de l'Asa, que és el text que avui presentem. És un text que va escriure, com he dit, en català, però que se'ns ha perdut la versió catalana, de manera que l'hem de llegir. La versió més antiga que en conservem és una traducció impresa a Lió, una traducció francesa impresa a Lió. Se'n conserva uns fragments en català d'unes profecies també que l'Asa pronuncia. I és un text que ja en el seu moment va tenir una popularitat realment descomunal, segurament equiparable al Llibre de Bons Amonestaments. Se'n van fer traduccions a diverses llengües, he esmentat la francesa, també es va traduir a l'alemany, i aquesta versió també l'hem conservada, i devia tenir tanta difusió que fins i tot la Inquisició se'n va fer ressò i el 1586 va incloure La disputa de l'Asa dins de l'índex de llibres prohibits. No tant perquè hi hagi problemes doctrinals, que en principi no n'hi hauria, aparentment, sinó segurament per l'actitud de burla envers determinats ordres religiosos. Hi ha una llarga llista de narracions en què aplica els 7 pecats capitals a un seguit de religiosos. Per tant,
el fet que la Inquisició intervingués per aquí és possible que expliqui el fet que no haguem conservat cap versió, cap testimoni en català. Què ens explica la disputa de l'Ase de Turmeda? Doncs ens explica que el rei dels animals ha mort i que els animals es reuneixen en una esplanada per elegir el seu successor. Elegeixen un nou lleó i aleshores, quan els animals celebren aquesta nova elecció, es desperten, els crits d'alegria dels animals, es desperta Fra Anselm, que està dormint en un raconet d'aquell camp. Ràpidament s'interessen els animals per veure qui és aquell personatge i, a través d'un conill que havia estat propietat d'Anselm Turmeda, doncs el rei dels lleons l'identifica, el rei dels animals, el lleó l'identifica, i el relaciona amb un personatge famós que afirmava que els homes són superiors als animals, en tot. Això, evidentment, el rei dels animals l'ofèn moltíssim i decideix organitzar una disputa per refutar-li aquesta opinió. Com a interlocutor elegeix l'ase del títol, l'ase ronyós de la cua retallada, que en principi és un animal brut i malalt, pel qual afirma Turmeda, doncs no haurien donat ni un parell de monedes a la Fira de Tarragona, de tan vell i malalt que estava l'ase ronyós, però que es revela com un habilíssim i implacable disputador que ha rebat sistemàticament els 18 arguments que Fra Anselm li dona, li planteja sobre la superioritat dels homes per damunt dels animals. Fra Anselm ja no sap què fer i finalment es treu de la màniga un 19è argument, que no és altre que l'home és superior als animals perquè Jesucrist va triar encarnar-se en un home i no en un animal. Per tant, què ha fet aquí Fra Anselm Turmeda? Ha utilitzat un dogma cristià no compartit pels musulmans, els musulmans no creuen que Jesús és un profeta, però no creuen que sigui home i Déu al mateix temps. Per tant, no creuen en la divinitat de Jesucrist. Doncs utilitza un argument cristià, escrit a Tunis en català, per explicar, per donar peu a la superioritat, per justificar la superioritat humana. I l'ase accepta aquest argument. I diu, estava patint que em digués aquest argument perquè realment no el puc rebatre. Què ha passat aquí? Un text escrit per un personatge que 2 o 3 anys més tard escriurà la tufa refutant els dogmes cristians, escriu la disputa de l'ase donant un argument cristià bàsic. Aquesta actitud de Fra Anselm ha estat sovint interpretada com una qüestió d'escepticisme vital del personatge, que explicaria llavors la seva conversió. Si és un personatge que no té grans creences religioses, és molt fàcil interpretar la seva conversió a l'islam com una solució de conveniència personal i fora. Per tant, segons el públic a qui s'adrecés, escriuria en català des d'una perspectiva cristiana o escriuria en àrab des d'una perspectiva àrab. En tot cas, aquest escepticisme religiós l'oposa radicalment de nou a Llull. Llull no era un escèptic, tenia idees de pedra picada clarament formulades. Es formula de moltes maneres diverses, però el nucli del pensament de Llull és constant. Per tant, per això deia al començament que Turmeda és doblement antitètic de Llull, com a convers i com a escèptic. Aquesta classificació de dir que Turmeda era un escèptic és una forma que de fet ens facilita la cosa de situar-lo ideològicament. És un escèptic, doncs vinga, cap al calaix dels escèptics. És menys problemàtic, que no passi un personatge més complex. I, de fet, aquesta mateixa idea d'escèptic s'ha atribuït també a un contemporani de Turmeda, a Bernat Metge. Era epicuri, era un ateu, per tant, cap al calaix dels escèptics, dels epicuris. Aquesta idea s'ha posat en dubte, s'ha matisat en el cas de Metge i també en el cas de Metge, i crec que això també és aplicable a Turmeda, doncs si hi ha una cosa que defineix la seva obra és l'ambigüitat. Turmeda, una mica en la línia de Bernat Metge, és també de natura d'anguila.
No sabem mai què pensa. La sàtira té aquest problema. La sàtira vol dir que ens fa riure amb algunes coses, però no sabem quin és l'abast d'aquesta rialla. I clar, l'autor d'un text com el Llibre de Bons Amonestaments, que ha servit perquè generacions i generacions de catalans aprenguessin a llegir, dius, és un cínic. Potser sí, no ho sé. L'autor d'una disputa que acaba dient que l'home és millor que els animals perquè Jesús es va encarnar en un home. Tot plegat és simple cinisme. No ho sabem, però clar, també ens podem preguntar, podem fer la pregunta en el sentit de dir, s'ho creia realment? Era un cripto sarraí, potser? Era un cripto musulmà? No ho sabem, fins ara no s'ha dit, però no tenim cap argument per negar-ho. Aleshores, explicaríem també el final de Tormeda. Tormeda, que és un personatge que ha anat tenint documents que li deien et perdonem, pots tornar al cristianisme. Segurament ell mateix hi havia intervingut en tot això. Doncs aquest Tormeda, que 3 anys després d'escriure La Tufa, encara Alfons el Magnànim li envia un salconduit perquè torni amb tota la família, amb la dona, amb els fills, amb els servents. Doncs per què no l'aprofita? Simplement perquè és un cínic. Potser la resposta la podem buscar també a les pàgines de La Tufa. Ens diu que el seu mestre, que li va explicar quina era la veritable religió, no es convertia al cristianisme, a l'islam, per l'edat. Canviar de vida és tràfic terrible. Tormeda estava al final de la seva vida. I no només era d'una edat venerable i, especialment l'any 23, i per tant era un tràfic canviar de vida, sinó que a més Tormeda, contràriament al seu mestre, tenia dona i tenia fills, que segurament no deurien veure gaire bé això d'anar a parar en una terra on segurament no els veurien amb gaire bons ulls i que desconeixien absolutament llengua, costums i religió. No estic dient que Tormeda fos un cripto sarraí, un cristià amagat. Simplement estic dient que és una interpretació que fins ara no ens l'hem plantejada i que l'ambigüitat de base del personatge, i aquí rau la seva grandesa, també ens la permet. Moltes gràcies.